Comencem amb un Mallorca que viu el diumenge més plàcid dels darrers temps, podríem dir. També, sobretot, per aquest home, Fernando Vázquez. Tranquil i somriet, l'han vist el tècnic avui a Sant Bibiloni, on ha vist el partit del filial. El gallec ha coincidit amb l'exdirector esportiu, Miquel Àngel Nadal. També s'ha passat per la ciutat esportiva Lago Júnior. La victòria a Còrdoba ha estat tot un bàlsam després d'una setmana complicada. 3 punts que han donat llicència per somiar. 6 dies menys d'una setmana per recordar que... El futbol és així. Perquè el nou arcàngel Fernando Vázquez... Ja ha agafat aire, ell i el Mallorca, perquè en 6 dies s'ha passat del res... A mi no m'importa nada que me piten, ¿sabes? El gairebé tot. A que els mallorquinistes dormissin al play-off varen ser només 17 hores, però varen tenir gust a glòria, perquè s'han esperat 140 jornades per viure-ho. Ahí es donde queremos estar. Del nou arcàngel al Mallorca n'ha tornat amb la primera victòria lluny de Son Moix, amb un balanç positiu de gols per primera vegada des del retorn a segona. Tota una bombona d'oxigen. Això ha significat el viatge a Còrdoba. En la setmana més difícil... Bueno, me destituyen y que bueno... ¿Fernando va qué? Sí, el entrenador. ¿Qué nos llega? Me gustaría jugar con otro tipo de situación o de ambientación. ¿Y qué esperas que haga? ¿Que le tiremos flores? No faran res, ¿eh? Van per baix, per baix, per baix. Se acabó, nunca más hablaré de la afición. Però en futbol 6 dies són molts de dies. Què hem fet mal fet? Hi ha alguna cosa que hauríem d'haver fet i no vam fer? És culpa teva, meva, d'aquest, de l'altre? Pueden dar más y tienen más dentro. No us estic renyant. Quan enllestim aquesta feina, que segur que sortirà bé, ens en podem anar a Hawaii. Jo també em faré un tip de riure. Jo sueño com ascender al Mallorca. Va, a treballar. I a Còrdoba, si pot haver obert, qui sap, una porta cap al cel. El futbol és així.